A partir del 2 de març comencen les jornades de portes obertes a les escoles i instituts de Viladegans. L'escola Lleide és la primera a fer les jornades per a la primària. Són el 3 i 4 de març. Aquest mateix dissabte al matí també obrirà les portes l'escola Miquel Martí i Pol. La setmana següent és el torn de les escoles Sagrada Família, Camp Palmer, Enxaneta, Montserratina i Mediterrània. El dissabte 11 de març hi haurà triple sessió amb el Col·legi Sant Gabriel i les escoles Doctor Trueta i El Garrofer. Tancarà la setmana l'Escola Goar el diumenge. El següent dijous és el torn de l'Escola Àngela Roca, a qui seguiran l'Escola Marta Mata, unes noves sessions de l'Escola Sagrada Família i l'Escola Germans Amat Targa. El dimarts 21 de març farà la seva jornada de portes obertes l'Escola Pau Casals. Per altra banda, cal tenir en compte que per visitar l'escola Santa Tomàs s'ha de concertar cita prèvia. Per als cursos de secundària, les sessions de portes obertes comencen el dijous 2 de març a l'Institut Viladecans. L'escola TID doblarà les seves jornades aquell divendres i dissabte. El dia 6 de març serà el torn de l'Escola Sagrada Família, mentre que l'Institut Viladecans obrirà les seves portes dilluns, dimarts i dimecres. L'Institut Viladecans 6 ho farà el dijous. El cap de setmana serà el torn del Col·legi Sant Gabriel i l'Escola Goar. La setmana següent comença amb l'Institut Sales, seguit de Miramar i Torre Roja. El dissabte, l'Escola Sagrada Família farà una nova doble sessió. El dilluns 20 es podrà visitar l'Institut Josep Mestres i Busquets. Finalment, tancarà les jornades de portes obertes al Col·legi Sant Gabriel amb els cursos de batxillerat i cicles formatius. Els períodes de preinscripció del curs 2017-2018 s'iniciaran a partir del dijous 23 de març.